El govern de la Generalitat impulsarà la reparació d'emergència del pont sobre el riu Fluvià, situat a la carretera JP 5121 entre Esponellà i Crespià, pel mal estat de la infraestructura. L'actuació, que ha estat declarada d'emergència i es farà a través del Departament de Territori i Sostenibilitat, compta amb un pressupost total de prop de 486.000 euros. L'estructura de ferro es va acabar de construir l'any 1442, en ple segle XV, i està catalogat com a bé cultural d'interès local. Presenta 6 forats, el central és cobert amb una jàssera metàl·lica de gelosia i la resta presenta arcs de mig punt. L'estructura és feta amb carreus regulars i a la base de les pilastres de l'arc central hi ha uns reforços triangulars. La part superior dels arcs és rematada per uns arquets volats de totxo que fan de suport de la barana metàl·lica ja més moderna. L'any 1794 es va volar la part central del pont per impedir el pas de l'exèrcit francès i no es va restaurar fins a principis del segle XX, seguint el projecte de Martí Sureda. Durant la retirada de l'exèrcit republicà l'any 1939 va tornar a ser enderrocat, essent restaurat a finals d'aquell mateix any amb la forma actual. Va ser, de fet, la seva última restauració. Amb el pas del temps ha patit un important deteriorament. Tant és així que el mes de setembre passat es va decidir restringir-hi el trànsit de vehicles pesants, prohibint els de més de 12 tones. El Departament de Territori i Sostenibilitat començarà properament la inspecció en detall del pont i la previsió és que els treballs de reparació del pont tinguin una durada de mig any.